La proposta expositiva de Biblioteca La Bòbila en aquesta Barcelona Negra 2022 és una exposició dedicada a la figura de George Simenon. Per aconseguir-ho, hem fet una adaptació a l'espai expositiu i a les vitrines que disposem al vestíbul del Centre Cultural d'una selecció dels plafons que Joaquim Noguero va dissenyar per l'exposició Si més no, Simenon per a la Barcelona Negra del 2014, així com una selecció del material bibliogràfic i videogràfic del fons de la nostra biblioteca. Espero que us agradi. Nascut a Lieja, Bèlgica, el 13 de febrer del 1903, la mare l'inscriu al 12 per superstició. Simenon neix sota el signe de la sospita. Als 16 anys es converteix en reporter de la Gazette de Liège i aviat improvisa pàgines sobre qualsevol tema. Fuig a la conquesta de París als 19 anys, però l'aprenentatge en la molta escriptura dels inicis, la geografia física i humana del seu poble i l'ambient familiar sobrevolen sempre més la seva literatura. A París escriu munts de novel·les populars. Té fins i tot una relació amb la ballarina Josephine Baker, sobre qui dirigeix una revista, i combina la vida de nit amb hores febrils d'escriptura. Simenon ho desitja tot. És complex i contradictori. És sospitós per a la literatura culta, per la rapidesa i popularitat, i per la literatura de quiosc, per la seva ambició, riquesa de planteix i profunditat de caràcters, insultant de tan fàcil i inequívocament de qualitat en la quantitat. És sospitós per la defensa en primera persona, assumida, en la reescriptura biogràfica dels escrits memorialístics. Sospitós per la universalitat tan arrelada al seu poble i pel localisme detallat de tants aspectes universals sòrdids i crus. Sospitós per la compulsivitat amb què busca la Dora cap a Déu mil i per com vol comprendre les persones, entendre l'home. Sospitós, doncs, per la concentració de dies i hores en l'escriptura i carregar piles en una mundanitat no menys obsessiva. Simenon és tan sospitós que no fem sinó buscar-lo. Amb aquesta vitrina ens podrem trobar assajos, biografies i estudis que s'han fet al voltant de George Simenon. Maigret neix per a la literatura a la ciutat holandesa del Death Hill, el 1929. Des de setembre del 1966 ho commemora ella mateix una estàtua del comissari. Pietre et Letó, de 1931, és la primera novel·la en què veu la llum el personatge més popular de l'escriptor, protagonista d'un centenar de títols, unes 75 novel·les i 28 relats llargs. Si fa no fa, una tercera part de la producció del novel·lista. El còmput global sota el seu nom suma milers de pàgines, afegit un altre centenar de novel·les i el gruix de títols autobiogràfics que van de Pedigrí, el 1948, fins a les Mémoires íntimes de 1981, passant pels volums dels Dictées, James Souvent i altres. I això sense tenir en compte la literatura primerenca de quiosc, galant i de tot tipus, signada per George Sim i altres pseudònims. Simenon va deixar d'escriure ficció el 1972, precisament amb un Maigret, Maigret et Monsieur Charles. En el comissari parisenc, casat amb la gairebé maternal Louise, Simenon hi posa molt d'ell mateix. Sobretot, s'identifica amb la seva eterna divisa: comprendre i no jutjar. Amb aquesta vitrina ens podem trobar llibres de Pietre et Letó, Pedigrí, Memòries íntimes, Maigret i Monsieur Charles, tant amb la versió catalana, castellana o francesa. Com a escriptor, Simenon practica l'absència de mètode de Maigret. La seva ambició és posar-me en la pell d'un home qualsevol. De la mateixa manera que Maigret pretén calçar-se les plantofes de la víctima per entendre com vivia i saber què li ha passat. Es tracta de deixar que les coses passin i amarar-se'n. En Simenon, el narrador és més atmosfèric que analític. S'impregna d'una memòria d'infant que percep sensualment el món. No és mai mecànicament deductiu. Per això el comissari Maigret s'emprenya quan li pregunten quin mètode té. Un mètode encarrila,
encapsula restrictivament la realitat, marca el camí amb la rodera d'uns prejudicis que engabanyen. Simenon comença de nou en cada novel·la com Maigret arriba a verge a cada cas. Tots dos es deixen anar rere les passes dels personatges perquè la història prengui sentit, quan de cop els indicis s'organitzen en un relat coherent. Cal deixar-se embolcallar per les circumstàncies, igual que Maigret s'abandona a l'escalforeta de l'estufa del seu despatx o sent com li pesen les sensacions atmosfèriques. Posar-se en la pell de cada individu és entendre'l en el seu ambient, sense apriorismes i plens d'empatia. Simenon i Maigret són ànimes bessones. Amb aquesta vitrina trobem les Mémoires de Maigret i diverses edicions tant d'aquest llibre com d'altres de Maigret en francès. Els sentits apunten pistes: alcohol, car i gastronomia. Les sensacions del present condueixen al passat i doncs a una possibilitat d'autoconeixement. Les impressions tàctils, olfactives, auditives o l'esclat visual es combinen en una mena de retrat robot del més pregon dels personatges. El sexe hi té cabuda, tot i la moral del petit escolar que Simenon deia que mai no havia deixat de ser l'autobiogràfic Je suis resté un enfant de cœur, de 1979. Com amb la proustiana escena final del crític de Ratatouille, el secret de la cuina de Madame Maigret és la recuperació d'un paisatge, l'ombra maternal que aporta al comissari tot el seu equilibri. Simenon va ser el primer autor en introduir la gastronomia com una forma de caracterització dels personatges i de l'àmbit social i geogràfic. Després, Vázquez Montalbán i Camilleri n'han desenvolupat molt aquest aspecte. L'alcohol també forma part del dia a dia del comissari, de la mateixa manera que va tenir un lloc en la vida de l'escriptor. Quan Maigret comença una investigació i s'atura als bars, comença amb una beguda, calvados, pastís, cervesa, vi, i s'hi manté fidel per no fer barreges i dotar la jornada d'un aroma particular. Beure posa el comissari en un estat especial. És com si li aportés la distància necessària per l'esbiaix salt de cavall del pensament inductiu a costa de copes i d'espera. Literatura pura a les altres novel·les de Simenon. Simenon experimenta per arribar algun dia a fer literatura pura, explica André Gide en una carta. Les seves novel·les combinen la crònica d'ambients, l'ecosistema que explica una vida, i la novel·la de costums, sobretot l'àurea mediocritas de la vida normal, la vida petita, pobra, com ell mateix la denomina en títols com Les 4 jours du pauvre homme i Le petit homme d'Arcangels. Hi ha molt també de novel·la psicològica, o més encara de profund retrat psíquic, quan algú s'intenta convèncer a si mateix que no vol fer una cosa però s'hi veu impel·lit. Si Maigret posa assetja al sospitós fins que confessa, l'escriptor assetja el personatge fins que es revela al lector. Títols com Els pitards, La viuda Coderch, L'home que mirava passar els trens, Els fantasmes del barreter, L'home de Londres o El festeix de Mr. Hyde són gairebé tan populars com Maigret. Les novel·les se situen en tots els indrets geogràfics, amb una universalitat cara a l'esperit viatger de l'escriptor i que confirmen els lectors d'arreu. Amb una prosa diàfana, Simenon introdueix algunes experimentacions formals del segle XX. La graduada construcció dels fets a partir del punt de vista focalitzat en un personatge, una atmosfera farcida d'impressions sensorials i els seus ecos en la memòria emotiva, o construccions temporals complexes que no confonen mai el lector. La literatura de Simenon es llegeix amb la facilitat en què va ser escrita i provoca en els lectors la febre addictiva dels personatges. Té capes, i sota la claredat de la prosa hi conviuen tots els fantasmes del net del barreter. Després de la Segona Guerra Mundial, Simenon s'enriqueix gràcies a les traduccions amb bons èxits de vendes a tot el món i a les moltes adaptacions cinematogràfiques, fins i tot a Amèrica. El cinema francès comença al 1932.
És curiós com la seva narrativa de temps parats, de ritme estantís, farcit de sensacions, s'ha dut una i altra vegada a la mobilitat de la pantalla. Entre el 1945 i el 1972 n'hi ha 33 pel·lícules. Maigret adopta una gran diversitat de rostres, en Jean Gabin o Charles Laughton entre els més recordats, però també el rus Boris Danine o el japonès Kinjai Kana entre els d'arreu, amb la mateixa pipa que tots. A Simenon s'hi han acostat molts directors. Fellini l'admira. És amic de Cocteau i entre les versions televisives caldria recordar que Andrea Camilleri en va ser guionista a Itàlia. El 1993, el realitzador francès Claude Chabrol deia: quan un llegeix els llibres de Simenon, se li fan evidents tres coses: la qualitat de l'atmosfera, meravellosament descrita, la precisió dels diàlegs i la densitat dels personatges. Conté tots els elements per fer una bona pel·lícula. Amb aquesta vitrina podem veure, a part d'un llibre preciós amb els cartells de les pel·lícules de Simenon, i un altre que es titula Carissimo Simenon, mon cher Fellini, podem veure les versions amb DVD del Comisario Maigret, Los fantasmas del Chapelier, El hombre de la Torre Eiffel, Maigret en los bajos fondos, la sèrie en 4 volums a Inspector Maigret i la versió cinematogràfica de La viuda Couderc. Com s'explica al dietari íntim pòstum de 1972, l'escriptor, traductor, promotor cultural i editor Ferran Canyameras, 1898-1964, s'engresca a llegir Simenon a l'exili francès i s'hi cartella després de la lectura de Les Trois Crimes de Mes Amis al 1942. El novel·lista respon de seguida, simpatitzen i s'intercanvien una colla de cartes avui dipositades a l'Arxiu Històric de Terrassa. El 24 de juny del mateix 1942 es troben els dos al Château de Terre-Neuve i signen un contracte per traduir-lo a Espanya. Canyameras sedueix Simenon al primer cop de vista pel tarannà expansiu, xerraire vital, alt i amb la mateixa còrpora immensa de 100 quilos que el belga havia imaginat per Maigret, també amb barret i pip. Canyameras intenta editar-lo a l'editorial Albor creada a l'exili, però li resulta impossible treure-la a Espanya fins que no s'alia amb Aimar al 1948. Entre 1949 i 1953 s'hi publiquen 72 volums en 3 col·leccions d'Albor, 29 a l'anomenada Col·lecció Albor, 36 més a Maigret en acció i 7 a la sèrie Novel·les policíaques. Amb aquesta vitrina podem trobar, a part de ja l'anomenat Simenon i la connexió catalana, també el Ferran Canyameras entre la memòria i l'oblit i diferents edicions d'editorial Albor i Maigret i El hombre del banco, Taràntula i Cobertes del Giral Miracle. Simenon ha tingut una bona colla d'entusiastes a Catalunya. Hi ha hagut qui l'ha llegit directament en francès i entre els lectors del gremi hi trobem gent com Sebastià Gas, Josep Pla, Jaume Fuster, Manuel de Pedrolo o un autor de còmic com Manel Fondevila. Maigret sobretot concentra la majoria d'elogis i a més de Ferran Canyameras, entre els primers traductors hi ha l'esmentat Gaix al costat de Lluís Cabot, Maria Aurèlia Campmany, Ramon Folch i Camarasa, Maurici Serrahima i Carme Vilaginés. L'entrada al país va ser accidentada no sols pels problemes editorials de Canyameras, sinó per les circumstàncies materials i socials del país. Quan no hi havia problemes de paper, la censura resulta que s'escandalitzava per la cruesa d'ambients, personatges o situacions. D'aleshores ençà hi ha hagut molts altres intents de presentar Simenon, però les edicions no han estat mai completes i sovint les traduccions al català i al castellà han repetit els títols més coneguts. Ens trobem a La cua de palla d'edició 62, a Bromera, a Luis de Caral editor, a Tusquets, amb les edicions de Bolsillo, a Danzas i Fàbula, a Columna i a Àrea, a Bucket, a Edicions del Prado, a Libro Amigo, d'Ediciones B, en una col·lecció del diari L'Observador, en altres del País i l'Avui, a l'editorial Orbis, a Aguilar, amb 11 volums d'obres de Maigret i actualment a El Acantilado i Quaderns Crema.
En aquesta vitrina podem veure diverses edicions de totes aquestes editorials, tant en català com en castellà.